Tratar de celebrar la graduación en vuestros. ¿No se oye? Ah. Bueno, aquest matí ens trobem aquí tots reunits per tal de celebrar la graduació dels vostres fills i de les vostres filles. L'hem preparada amb molta il·lusió i desitgem que vos agrade. Així doncs, sense més, anem a rebre en un fort aplaudiment als xiquets i a les xiquetes que són els protagonistes d'aquesta festa, la classe dels Camells i la classe dels Pardalets, en les seues tutores, Anna i Noelia. Moltes gràcies per haver vingut. Quantes coses han après i, sobretot, quina il·lusió se'ls veu a tots en les caretes. Ja ha arribat el moment de despedir aquests 3 anys de parvulari i poder passar a l'escola dels grans. L'aventura que vau iniciar junts ja arriba a la seua fi. Però avui no és un moment trist, avui és un motiu d'alegria, que significa que heu crescut i que ja esteu preparats per a continuar. Cert dia, vos el recordeu quan vau passar per esta porta per primera vegada? Amb les caretes d'espantats, plorant, i en alguna ocasió no volíeu amollar-vos de la maneta de la vostra mamà o del vostre papà. Però allí estaven les vostres mestres, Anna i Noelia, que vos van acollir durant estos 3 anys. Elles us han acompanyat, han estat atentes al que necessitàveu. Vos han guiat en el vostre camí, allunyant-vos dels perills, oferint les seues mans i donant-vos totes les eines per créixer. Aquí a l'escola heu descobert altres xiquets i xiquetes. Heu aconseguit entaular les vostres primeres relacions d'amistat, les quals estem segures portareu tota la vida en els vostres cors. I heu aconseguit molt. Aprendre a reconèixer les primeres lletres, els primers números, els colors, a fer projectes, a conèixer pintors. Aquí heu estat científics, ballarins, esportistes, cantants, astronautes, pirates i, per descomptat, grans actors, interpretant la llegenda que ho vau fer també de Sant Jordi. Ara els vostres alumnes, Noelia i Anna, no són els mateixos. Han adquirit sabers, destreses i valors que els orientaran tots els dies a prendre decisions. Esperem que encertades, confiem que sí, i es fan petits individus competents dins de la societat on vivim. Amb la seva família heu intentat fer d'ells bones persones. Vau voler educar-vos en llibertat, fer que els creixeren les ales per ajudar-los a volar. I pensem, mirant-los, que ho heu aconseguit. Voldríem veure'ls créixer, com en aquests 3 anys, però ara és el torn d'altres persones. Els seus nous mestres els esperen en l'escola dels grans, plena dels nous coneixements per adquirir. Avui la vostra tasca ja ha conclòs. Ara iniciaran un nou camí, potser més llarg, potser més dur, però estem segurs que estan preparades per aconseguir totes les seues metes. Xics i xiques, vos convidem a una coseta. A estar sempre somrients, alegres i amb la seguretat de que sempre aquí trobareu el vostre col·le i els nostres braços sempre estaran oberts per rebre-vos, com aquell primer dia de classe. Mai deixeu de ser xiquets i xiquetes, de sorprendre-vos davant de les coses noves, mai deixeu de somriure quan algú vos somriga i, sobretot, mai deixeu d'estimar com aquí vos hem estimat. Feliç graduació!